Molt bones, què tal, com estàs? Som Vicent Seralt, això d'Educació 10x.cat, en concret l'apartat de recursos en un minut o qualque cosa així. Bé, idò, avui el recurs del dia és DownSub. Per què mos permet això? Bé, idò, per descarregar, per extreure subtítols d'un vídeo de YouTube. I tu diràs, per què? Bueno, idò, cada un tindrà els seus motius. Particularment, m'agrada en vídeos que estan en anglès, poder veure de quina manera s'ha subtitulat, poder repassar un poquet aquest anglès, aprendre un poquet més, o simplement poder estudiar, per dir-ho així, més a consciència aquell vídeo, tenim present també tot el test que pugui tenir. I com ho poden fer? De manera extremadament simple. Mira, he agafat aquest vídeo del mag Eduard Juanola, que particularment m'agrada molt, te convida que els puguis veure, i des d'aquí t'has de fixar en dues coses. La primera, els subtítols que tenim aquí, veus? Aquests, de qualque manera, els han picat manualment. I després tenim aquests que tenim dins la roda, que aquí a subtítols, aquests són els que genera per defecte, ho podríem dir així, la plataforma de YouTube. Així és que, com veus, aquí tenim que està traduït en català. A vegades no quadra el fet de que nosaltres vegem en pantalla aquests subtítols amb l'idioma, de qualque manera, que te diu aquí. Per tant, si aquí, per exemple, te posàs castellà, aquells subtítols que tu podries descarregar serien en castellà i no serien aquests que tens aquí en català. Així és que assegura't que tant a una banda com a l'altra els veus en l'idioma que voldries i a partir d'aquí no tindràs problema. Què has de fer ara? Molt simple. Vens aquí dalt, agafes la URL, també ho pots fer directament des d'aquí, des de compartir, i aquesta és la URL que tens, l'enllaç, diguem-ho així, en aquest vídeo. Te'n vas a DownSub, es veurà que és una web que té publicitat, i per tant, bueno, hem de jugar amb això, pels serveis que m'ho dona, la veritat que està molt bé. Aquí dalt afegim el subtítol que nosaltres aferram, l'URL que havíem agafat i simplement li donem a download. I mira, automàticament aquí ja tenim diferents formats. Te recomano aquest perquè és el més bàsic i que llegeix qualsevol processador de text. Li donem aquí i se mos descarrega aquí baix. Clicam a damunt i ja el tenim aquí. Mira, ja tenim aquí tot el text referent en aquest vídeo. Així és que aquest és el recurs d'avui, DownSub, per descarregar, per transcriure aquell àudio de qualsevol vídeo de YouTube que hi tingui els subtítols afegits. Vinga, espero que el disfrutis. Salut, adeu!